Però les obres que estem executant no acaben aquí. La renovació de l'enllumenat de l'Avinguda Catalunya, adaptant-lo a la normativa, però mantenint el seu aspecte estètic. La remodelació de les pistes de tennis, la rehabilitació de l'edifici del Cau, un edifici on molts joves de Gironella, i els que avui ja no són tan joves, i de la mà de l'agrupament escolta Sebastià Montraveta, han après l'educació no formal, els valors del compromís, l'esforç, el companyerisme. Un edifici que estava en una situació realment malmesa i que ara hi comencem a posar remei. O l'urbanització de carrers, com el passeig de Viladomiu Vell o a Cal Bassacs, l'asfaltat de carrers, que se'n va fer una primera fase l'estiu passat i que enguany n'hi haurà una altra. La inversió en la planta de tractament d'aigua potable municipal per millorar-ne la qualitat i el servei que diàriament arriba a les nostres llars. Millores en la mobilitat i els accessos a Gironella, com serà la futura entrada nord o l'accés al casc antic per la muralla un cop rehabilitada. I no em podria deixar tampoc el casal d'avis, un espai llargament reivindicat pels que no són tan joves. Un espai funcional que ha de servir com a punt de trobada per tots ells, per compartir-hi moments i per portar-hi a terme activitats de tot tipus. O la residència d'avis, on s'ha treballat conjuntament amb el patronat per aconseguir-hi inversions any rere any i millorar la qualitat de vida dels que hi resideixen. I aquest edifici és un clar exemple a l'Ajuntament, una obra reformada íntegrament l'any passat i que farà escassos 6 mesos vàrem inaugurar. Amb tot això, vull dir que hem estat fent feina, que a vegades no es visualitza perquè no totes les coses poden anar tan ràpid com un voldria, però que la feina de projectar equipaments i inversions, buscar-ne el finançament i portar-los a la pràctica hi ha sigut durant aquests 3 anys i ara es comença a veure materialitzada. I el tercer àmbit, no ens podem quedar de braços plegats. Amb tot aquest reguitzell d'obres que us he explicat no n'hi ha prou. Cal continuar pensant en el futur i treballar per les mancances que com a municipi tenim. I el treball no només ha de ser en saber i plantejar els projectes que necessitem, sinó en trucar a totes les portes necessàries i els cops que faci falta per poder-les executar el més aviat possible. Els que em coneixen diuen que quan se'm posa una cosa entre cella i cella no paro fins que es fa realitat. Doncs bé, ara potser serà el moment que molta gent m'ho conegui. Hem d'aconseguir nous equipaments necessaris. L'escola pública n'és un exemple. Hem de fer que la gent de Gironella es quedi a viure aquí, que els joves estableixin aquí la seva residència i també un lloc de treball, malgrat sabem que no és feina fàcil. Hem de fer que Gironella quedi marcada al mapa com un dels punts d'aturada obligatòria per tots els que ens visitin a la comarca o bé estiguin de pas. Quan hem tingut grans actes amb gent vinguda d'arreu, tothom ha coincidit amb la bellesa del nostre municipi, en el casc antic, la zona del riu i també el gran comerç que tenim. I això així ha de seguir sent. Però per fer tot això es necessiten grans suports. Els suports dels companys del grup de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana, els que sé que continuaran dedicant l'any que ens queda a tots de mandat per tirar endavant tot això que ens sigui necessari per Gironella. Els companys del PSC, el qui ha expressat que seria positiu trobar punts d'entesa en un futur pels temes més transcendents de Gironella. També els suports d'altres administracions, com bé deia el Ramon, Generalitat, Diputació, de l'Estat espanyol si és el cas, però també de la gent, ciutadans, companys de partit o companys d'altres formacions polítiques, que tinguin idees de com transformar Gironella en benefici de tots. Tota ajuda serà benvinguda si ens ajuda a dibuixar un futur millor. Vaig acabant. Soc conscient que sóc una persona relativament jove i que potser això aixeca alguns recels a determinada gent. I des d'aquí sí que vull fer palès el sentiment, la passió que em va portar un 11 de juliol de l'any 2000 a entrar en política. Una política entesa prenent les paraules d'Aristòtil com l'ofici més noble perquè consisteix en servir a la comunitat. Més noble que l'ètica, ja que la política traspassa l'aplicació individual per servir al conjunt de la gent. I jo sóc inconformista, treballador i compromès. Tinc com a propis els valors de l'esforç, la constància i la feina ben feta. M'agrada transformar la realitat involucrant-m'hi jo mateix. I ara és l'hora dels joves, als ajuntaments, a les empreses privades i arreu. Hi ha una generació de gent preparada, disposada i entregada per tirar endavant grans projectes públics i privats. I relacionant-ho amb la història més recent, ho deia el president Pujol,
quan el jutjaven pels fets del Palau, als anys 60, quan ell tan sols en tenia 30. El president Pujol deia: la nostra és una generació que avança lentament però obstinada, fidels a uns ideals i al servei d'un poble, que albira veure un dia la seva llibertat. Doncs bé, en un moment com aquest, jo, avui, que pertanyo també a una generació de gent fidel als ideals del president Pujol i lleial a tots els gironellencs i a la confiança que se m'ha fet en aquest ple, em comprometo a treballar incansablement al servei de Gironella, ara i sempre. Moltes gràcies.